Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Els riberencs i riberenques han observat una taca d'oli sobre l'aigua del riu Ebre que s'ha vist per primer cop dilluns al municipi d'Ascó. Tot apunta que prové de l'interior de la central nuclear, com així ha anunciat l'empresa propietària, ANAF. Tot i que ara ja ho estan investigant, l'encarregada de denunciar-ho va ser la diputada d'Esquerra, Norma Pujol. La Generalitat torna a mostrar interès en la reactivació del canal de rec Aldea-Camarles 10 anys després. El projecte va quedar aturat el 2011, quan estaven a punt d'iniciar-se els treballs del punt de captació a Campredó. Ara, des de la comunitat de regants, s'han tornat a reprendre les reunions amb els propietaris dels terrenys. La Fira d'Ocupació de les Terres de l'Ebre s'està celebrant a la Ràpita amb més de 700 acreditats. Allí les empreses del territori hi oferiran fins a 500 llocs de treball d'incorporació immediata. La campanya Let's Clean Up Europe ja ha recollit més de 70 tones de brossa en el que portem d'any. Més de 45.000 voluntaris han dut a terme fins a 695 petites accions de neteja a tota Catalunya, també a les Terres de l'Ebre. A la Ribera d'Ebre els parlarem de la implantació d'un nou programa de cura d'infants, Temps per Cures, una iniciativa que a la Terra Alta ja ha estat tot un èxit. I a la cultura visitarem Erres, una nova exposició al Centre d'Art Lopati d'Amposta. No els deixarà indiferents. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Preocupació a la Ribera d'Ebre per una taca d'oli que ha aparegut al riu Ebre i que podria provenir, segons ajuntaments, mitjans de comunicació i la mateixa empresa propietària de la central nuclear d'Ascó. Aquesta va ser observada per primer cop fa 4 dies, el dilluns, i ara l'Agència Catalana de l'Aigua, els agents rurals i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ho estan investigant. La diputada republicana Norma Pujol ha demanat explicacions al Consell de Seguretat Nuclear, tot i que el president ha assumit durant la Comissió de Transició Ecològica que desconeixia totalment els fets. Crit d'alerta dels municipis riberencs a causa d'una taca d'oli que ha aparegut a la superfície del riu Ebre i que podria provenir de la central nuclear d'Ascó. Fonts d'ANAP han confirmat a Canal Terres de l'Ebre que estan investigant juntament amb l'ACA i els agents rurals i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre un punt de la central que podria ser l'originari de la fuita. Se tractaria del sistema de refrigeració del grup 2 encarregat de captar i soltar l'aigua que anivella la temperatura del reactor i que ara mateix se troba en procés de recàrrega. Tot i que l'ataca va aparèixer este dilluns, fins dimecres no se va localitzar este punt de la central com a possible responsable. La diputada d'Esquerra Republicana, Norma Pujol, ha preguntat al president del Consell de Seguretat Nuclear sobre l'ataca, però li ha respost que ho desconeix. El lunes por la mañana se detectó a primera hora en el río Ebre, en altura de Ascó y río abajo, pasando por Vinebre, García, Mora la Nova, Mora d'Ebre, Ginestà y Miravet, una fuga de aceite, la cual me acaban de confirmar que sale de la central nuclear de Ascó de un alternador. Desde los distintos ayuntamientos llevan 3 días preguntando a la central y la central respondía que no tenían nada que ver. Y hoy se confirma que sí, que es de un alternador. Yo de la fuga de aceite, la verdad que lo siento, pero no tengo información. Quizás si nos han transmitido algo esta mañana, yo no lo he visto. Entonces no le puedo decir, no puedo valorar algo que no conozco. Lo que sí que puedo hacer es que evidentemente me llevo apuntado este tema para investigarlo. Des del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre també ha mostrat preocupació per l'atac apareguda. Bueno, ha sigut una mica preocupant perquè
perquè la població doncs, està bé molesta, sobretot doncs, clar, allà van aparèixer primer, que va ser concretament, bueno, jo puc parlar per Vinebre, el meu poble van ser dels primers que ho van alertar i clar, tot i que nosaltres ens hem bellugat moltíssim per saber la procedència, doncs hasta avui no hem sabut. Tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua ja han recollit mostres de la taca per a poder saber el tipus d'oli i la seva possible procedència. Tot i això, també han analitzat les aigües a l'altura de la captació del Consorci d'Aigües de Tarragona i no s'han trobat restes del líquid. Per tant, i segons les mostres, encara no hauria sortit per l'aixeta de capllar associada al CAT. Canviem de bloc i parlem d'infraestructures amb el projecte de construcció del canal Aldea Camarles, que s'ha tornat a activar després de 10 anys d'aturada per culpa de la crisi econòmica. El retorn de l'interès del govern en aquest projecte ha fet que la comunitat de regants ja hagi començat a fer reunions amb els propietaris de les finques. Com observen en aquest mapa, el punt de captació es construiria a Campredó i la infraestructura arribaria fins a Camarles. En total, proporcionaria rec a una àrea de fins a més de 1.600 hectàrees que comprendrien, a més dels dos pobles esmentats, els municipis de l'Aldea, l'Ampolla i el Perelló. La comunitat de regants del canal Aldea Camarles ha començat a reunir propietaris i pagesos amb l'objectiu de reactivar este regadiu que va quedar aturat l'any 2011 amb l'arribada de la crisi econòmica, just quan havien de començar les obres al punt de captació. Ara, els regants asseguren que la Generalitat s'ha mostrat interessada en tornar-ho a tirar endavant. Hem d'aprofitar la voluntat política que en aquest moment té la Generalitat de posar aquest projecte novament en marxa. A mi m'agradaria fer una crida als 2.300 propietaris que concorrixen a l'àrea regable, que són 6.000 hectàrees, aquests 2.300 propietaris que es facin càrrec que això és un projecte d'ells, no és de la comunitat, ni del govern de la Generalitat, ni de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. No, no, este és un projecte dels 2.300 propietaris que si se'ls torna a escapar, perdrem l'oportunitat una altra vegada. El desenvolupament d'este regadiu va rebre un fort impuls durant la primera dècada de segle i compta amb els estudis de sòl, declaració d'impacte ambiental i projecte constructiu ja redactat i xifrat amb 102 milions d'euros. A més, la comunitat de regants compta amb una concessió de 1.200 litres per segon. Aquesta infraestructura transportaria l'aigua a través de canonades. El projecte contempla que la captació s'instal·li aquí a Campredó, concretament en aquest camp de cols d'aquí al darrere. El canal arribaria fins a Camarles i suposaria regadiu per a més de 6.600 hectàrees actualment de secà. Esta zona comprendria una part dels termes municipals de Tortosa, Campredó, l'Aldea, Camarles, l'Ampolla i el Perelló. La comunitat de regants ja ha començat a celebrar reunions a l'Aldea i en les pròximes setmanes ho farà la resta de municipis. En economia, parlem ara de la fira d'ocupació que avui s'està celebrant al pavelló firal de la Ràpita i que compta amb un total de 43 empreses del territori, majoritàriament del sector turístic. S'espera que el certamen, organitzat per la Cambra de Comerç de Tortosa, la Universitat Rovira i Virgili i l'Ajuntament, ofereixi fins a 500 llocs de treball d'incorporació immediata. La fira, com ja els hem explicat en anteriors edicions d'aquest informatiu, es dirigeix als joves d'entre 16 i 29 anys, però està oberta a tothom. Tant ha estat l'interès dels qui busquen feina en ella que ja els podem informar que s'hi han acreditat 700 persones. Pensem que aquestes fires són molt positives per les dues parts, tant per la part d'empresa com per la part dels que busquen feina. Per què? Perquè ja no és el fet d'enviar un currículum tal qual, no? Sinó que tens la possibilitat d'interactuar, conèixer el cap de recursos humans, a qui porta el procés de selecció de les empreses, empatitzes en ells. Una ponència sobre a treballar per compte aliena o crear el propi negoci com a emprenedor. Ajudaria els joves doncs, bueno, a explicar una miqueta què és el que es poden trobar i que ells mateixos prenguin la seva decisió. Per a nosaltres és important perquè és una oportunitat de conèixer gent del nostre territori que està buscant feina i podem interactuar amb ells, saber quines són les seues inquietuds i quin tipus de llocs de treball estan buscant i també ens dona l'oportunitat de donar-nos a conèixer com a marca empleadora al territori. I atenció, perquè en Medi Ambient avui els expliquem que la campanya Let's Clean Up Europe, que ha fet parada en molts indrets del nostre territori, ha recollit en el que portem d'any fins a 70 tones de brossa a tota Catalunya.
A les Terres de l'Ebre hi han participat diverses empreses, entitats i escoles amb l'objectiu de conscienciar-se sobre la quantitat de residus abocats de forma indiscriminada a la natura. La campanya de neteja i sensibilització d'espais naturals Let's Clean Up Europe ha batut tots els rècords a Catalunya amb la inscripció de 695 accions de neteja al medi natural, situades a 41 comarques de tot el territori català, on més de 45.600 persones voluntàries han recollit prop de 70 tones de residus. La iniciativa comuna a tot el continent europeu pretén conscienciar sobre la quantitat de residus abocats a la natura. Sí, estem molt satisfets de com ha anat aquest Let's Clean Up Europe. Han participat 223 entitats que s'han inscrit i de les quals 158 escoles. I bueno, això ha superat les expectatives que teníem, no? Estem encara oberts, vull dir, l'activitat, encara, la campanya encara segueix, vull dir que animem a tothom a participar. A més de la recollida, les troballes es fotografien abans empleant l'app Literati, per crear així un mapa on s'identifiqui i ubiqui cada residu per categories i tipologies. A les nostres comarques, les accions de neteja són constants i durant les pròximes setmanes es duran a terme a diferents poblacions del Montsià. El que és aquí al Montsià, també la comarca s'ha mobilitzat. Ara, Mas de Barberà ens ho farà ara aquest cap de setmana. Després, el cap de setmana següent ho fa Sant Jaume. El Canà ho fa el cap de setmana del dia, que és de 7-18. La Sènia també està fent una activitat superxula. Ulldecona té una activitat el divendres, dia 10, que animem a tothom a anar-hi. Una activitat amb més de 70 inscrits, de moment. La participació és totalment voluntària i qualsevol es pot unir al repte descarregant de forma gratuïta aquesta app i utilitzant el codi Catalunya. D'aquesta forma, si l'usuari de l'aplicació troba un residu, el pot fotografiar i geolocalitzar abans de recollir-lo i així ajudar a netejar la natura de la brossa dels humans. I tornem a la Ribera d'Ebre, on a més de l'atac sobre el riu, el ple del Consell Comarcal també va abordar l'aprovació del programa Temps per Cures. D'aquesta manera, la comarca també se suma a la iniciativa de centrar-se l'atenció a famílies amb nens i nenes d'entre 0 a 14 anys. Ho faran amb un conveni de col·laboració entre l'ens supramunicipal i els ajuntaments. Des de l'11 de juny, el Consell Comarcal de la Terra Alta està implementant el servei Espai-Temps amb l'objectiu de la conciliació amb la vida laboral, familiar i personal. No és esta Aquest espai peça. Està dedicat a totes aquelles mares, pares o famílies no que necessiten peça. Disposar de temps lliure de forma puntual per atendre les seves obligacions laborals i personals. Bueno, en aquesta prova pilot, realment són 11 pobles dels que sí que participen, perquè entenem que hem començat a meitat de... El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha aprovat el conveni de col·laboració entre els ajuntaments i l'ens comarcal per a l'execució del programa Temps per Cures. Es tracta d'un projecte dirigit a famílies amb nens i nenes entre 0 a 14 anys amb l'objectiu d'alliberar temps per als progenitors o tutors. Home, totes aquestes notícies són ben rebudes perquè aquests espais en què els nens puguin tindre lleure i no sigui pagant, doncs és important que puguin disfrutar per descans de les seves famílies i no cal que sigui descans per anar a treballar, sinó que els pares i les mares doncs, també ho puguin utilitzar per la seva cura personal, no? Així s'apostarà per serveis de cura puntual en equipaments, casals infantils i juvenils en períodes no lectius, espais d'acollida a les escoles fora de l'horari escolar, colònies d'estiu, ludoteques i serveis de cura puntual a domicili. Sabem que aquestes no podem aplicar en res que sigui lectiu, no que sigui formació d'extraescolars, ni tampoc en les hores d'acollida. Va així, per aquest departament la línia és aquesta, i doncs esperem poder ser útils a les famílies. Per al desplegament d'aquest programa, l'ens comarcal concedirà 2.364 euros a cada ajuntament, al qui se li podran concedir variables segons el nombre d'infants del municipi. I ho acaben de veure per un petit error que la mateixa iniciativa a la Terra Alta, que la que els acabem d'explicar, es diu Espai-Temps, i la prova pilot ha estat tot un èxit en aquest territori. Ja s'hi han adherit 11 dels 12 municipis amb la finalitat d'afavorir la conciliació familiar, laboral i personal. Ara sí, ho veiem. Des de l'11 de juny, el Consell Comarcal de la Terra Alta està implementant el servei Espai-Temps amb l'objectiu de la conciliació amb la vida laboral, familiar i personal. Aquest espai està dedicat a totes aquelles mares, pares o famílies que necessiten disposar de temps lliure de forma puntual
per atendre les seves obligacions laborals i personals. Bueno, en aquesta prova pilot realment són 11 pobles dels que sí que participen, perquè entenem que hem començat a meitat de curs escolar, però que hi ha la intenció de participar l'any que ve, per tant seran els 12 municipis de la comarca, de dilluns a divendres, en horari de després de l'escola, de 5 a 7 i de 5 i mitja a 7 i mitja. I bueno, actualment tenim 140 infants inscrits i bueno, fem una valoració molt positiva d'aquest servei. En aquest servei, els infants realitzen activitats preparades per professionals i enmarcades en la convivència i la coeducació. Així, a través d'activitats de lleure i d'oci, es vol incidir en el creixement educatiu i emocional. Les famílies, pel moment, valoren molt positivament aquest servei. Sí, bé, nosaltres ho veiem un servei molt positiu. Aquí, diguéssim, a la població, ja hi ha dos dies que els xiquets fan molt esport per la tarda, una vegada acaben les classes i un altre dia fan reforç d'anglès. I llavors tenien dilluns i dimecres, dos tardes així més lliures per a fer el que vulguin. I és un moment que, pues sí, ajuden als pares a tindre més temps lliure o per a poder organitzar-se per al dia a dia. Aquesta prova pilot, que va començar l'11 de maig, té previst acabar el 21 de juny i després de fer una avaluació del projecte i tenir l'acceptació del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, es reprendrà al setembre amb la intenció de que duri tot el curs escolar. Per a que el projecte sigui enriquidor per a totes les persones adherides, es demana que hi hagi un mínim de 8 persones inscrites a cada centre. I a Tortosa, la Cambra de la Propietat Urbana de Tarragona ha inaugurat aquest dimecres la seva nova seu, ubicada al carrer Argentina. D'aquesta manera, pretenen aconseguir un major nombre de socis i millorar l'assistència als membres de les Terres de l'Ebre. Aquesta entitat és present a la capital del Baix Ebre des de 1929. Entre Tarragona, Valls i Tortosa, la Cambra té un total de 9.000 socis. Som 9.000 socis, la nostra intenció és augmentar. Tenim 240 comunitats i bueno, estem molt content. Tenim serveis jurídics, tenim serveis de moltes coses. Vull dir, és una cosa que es va muntar pel propietari i així estem. Llavors, poden enviar altres gent que no són socis a fer consultes? Sí. Però llavors paguen un preu de no soci. El soci paga el preu de soci, que és en uns descomptes. Molt contents de poder-la inaugurar, perquè vol dir que la Cambra de la Propietat continua apostant per Tortosa, es continua fent gran, i a més estem parlant de que és una entitat històrica a nivell de ciutat, des de l'any 1929, per tant s'apropa el centenari de que està instal·lada a Tortosa. I un moment ara de repassar altres notícies que ens ha deixat la jornada, però en un format més breu. L'Assemblea de Militants d'Esquerra Republicana d'Amposta ha tornat a escollir Adam Tomàs com a cap de llista per a les properes eleccions municipals del 2023. L'actual alcalde de la capital del Montsià ha assumit aquest paper des de l'any 2011, assolint la victòria l'any 2015 a majoria absoluta i revalidant el càrrec també l'any 2019 amb 16 regidors. Tomàs assegura que el seu és un projecte de llarg recorregut que vol consolidar un nou model de ciutat. La flota de la companyia Tonyinaire Balfegó ha salpat aquest dijous al matí cap al Calador Balear, on capturaran la quota assignada de tonyina roja d'enguany, 2.485 tones. Dos embarcacions italianes se sumen a esta campanya, que compta amb tres embarcacions de l'Ametlla de Mar i quatre de franceses. 16 remolcadors i 5 vaixells auxiliars completen la flota d'uns 300 tripulants. Deltebre ha aprovat en sessió plenària licitar les obres de canalització i bombament del desaigüe del Préstamo per acabar amb els problemes estructurals de la infraestructura, que s'accentua encara més a causa del canvi climàtic i de les tempestes. També és la primera fase dels treballs del passeig del Carrilet amb l'arranjament del tram comprès entre la gasolinera Bonària i el Camp Nou. L'Ajuntament de Caseres, a la Terra Alta, ha comprat part de les instal·lacions en desús de la cooperativa agrícola del municipi amb l'objectiu de convertir-les en un pol d'equipaments per a la gent gran. La Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha aprovat definitivament la modificació del planejament urbanístic municipal perquè en aquesta nau s'hi pugui construir un centre de dia i de rehabilitació i dos habitatges dotacionals. Seran públics, amb serveis comuns i oferiran allotjament temporal per a col·lectius concrets, en aquest cas, persones d'edat avançada.
75 alumnes de l'escola Sant Llàtzer de Tortosa han ocupat aquest matí la plaça Sant Joan per a reivindicar el seu paper en el desenvolupament de la ciutat. En el marc del projecte Construïm Relats del Departament d'Educació, els nens i nenes de l'escola han estudiat durant tot el curs tres espais de la ciutat per després utilitzar-los com a eina de protesta. Així, avui els alumnes de quart de primària, després d'analitzar el castell de la Suda, han fet un rap contra la guerra. Els de cinquè han denunciat el deteriorament del casc antic i els més grans l'abandonament del barri Jura. Avui el que hem fet és vindre a ocupar la plaça, però vindre a ocupar també la ciutat, no? És la culminació de tot un procés que s'inicia el mes de setembre amb els infants de tota l'escola. Avui aquí estem els infants de quart, cinquè i sisè i les mestres, i es tracta de reivindicar allò que és nostre, allò que realment els indigna i allò que realment volen deixar penjada a la ciutat. Amb la intenció precisament doncs, que aquests infants s'empoderin, facin seu a la ciutat i siguin doncs, un futur, no? Que utilitza l'art com a mitjà de protesta i que ells poden aconseguir grans canvis a la seva ciutat, des d'estimar-se-la, conèixer-la. Estem fent unes obres reivindicatives a través de l'art per a conscienciar la gent del que està passant, els problemes que tenim i a veure si ho podem solucionar d'alguna manera. Perquè la banda de Tortosa, més centrat en el casc antic i el caig jueu i tot això, són llocs molt importants d'aquí a Tortosa i no estan tan ben cuidats com els altres i ens agradaria que li donessin més importància i poder-los millorar. Ens agradaria que els restauressin, com ha dit el meu company Didac, i que estigui millor. La Pau, estem fent una reivindicació, estem fent exposicions que la gent veia que volem fer la Pau i que la gent no sentigui i que arribi el missatge seu que volem que surti la Pau. I l'Opati estrena una nova exposició. Es tracta d'Erres, una intervenció dual. Dins, una peça d'àudio i a l'exterior, un grup escultòric. L'interior del centre és tot buit, no hi ha cap objecte de l'exposició, però està ple de so. Són lladrucs de gossos. El treball de Grillo és fruit de la seva estada a la residència artística Lo Baladre, al Delta de l'Ebre, on l'artista volia buscar la singularitat del territori. ¿Por qué eres? Bueno, la exposición no viene de una parte de una idea, sino que es una confluencia, ¿no? Como una desembocadura de ideas. Erres viene de Terres, por ejemplo, ¿no? Es Terres sin la T, viene de la inicial de mi nombre, también del nombre de Rob, y tiene que ver con los romanos decían de los perros, que los perros utilizaban la R para representar gráficamente el gruñido de los perros, ¿no? Es como lo que llaman la letra canina. Una parte interior y una parte exterior muy diferenciadas. Sí y no, de hecho yo creo que una de las cosas que teníamos detrás de la cabeza haciendo esto era un poco buscar esa tercera imagen, que es una cosa que está muy presente en el Ebro, ¿no? Que es esa especie de, no quiero decir de conflicto, sino como de relación entre el exterior y el interior, ¿no? Que se ve en la línea costera, por ejemplo, ¿no? Entre el agua salada y el agua dulce, ¿no? Entonces, la idea aquí era darle la vuelta como si fuera un calcetín. Y el interior, que es el espacio seguro, es el espacio un poco más de amenaza, ¿no? Con el sonido de los perros. Entonces, hay un juego, estamos jugando a emborronar un poco esa frontera. Es un proceso generativo, entonces no es que... Es una de las cosas que discutimos también en el proceso. No es que lo que se escucha no son los ladridos de perro con los que se alimenta a la máquina, sino que la máquina aprende a ladrar realmente. Y entonces es un poco más complicado y es lo que decía Robert, aquí aparecen como diferentes etapas de ese momento. El origen es un poco más personal, es por una perra que está al lado de mi casa en Galicia, con la que conviví durante 3 años. Y está una idea que discutíamos también con Robert el otro día sobre la idea de refugio. No está vacía, está llena de sonido. Sí, está llena de sonido, ja està. Doncs amb Erres i aquests sons tan peculiars, nosaltres acomiadem l'informatiu d'avui. I tornem demà amb més notícies. Que acabin de passar un bon dia.